Ya está grabado. En relació a la renda bàsica, no? Universal, no és una mala idea, en el fons hauria d'existir-hi. El que trobo és que no a canvi de no res. Si tu reps una prestació econòmica de qualsevol tipus, ha d'haver un intercanvi, ha d'haver una aportació per part de les persones. Penso que per no res no té vàlua. La persona, quan rep, ha de fer alguna cosa a canvi. Sigui un treball comunitari, sigui una aportació en temps d'alguna cosa que per la qual tingui competència. De fet, això, el fet de fer un intercanvi, o sigui, rebre uns diners a canvi d'alguna cosa que tu fas, també fa que les persones se sentin útil. I aquest sentit d'utilitat és allò que empodera les persones i que li donen ales, és com una manera d'enlairar-se. No? Trobo que no té sentit una renda sense res a canvi per aquest sentit d'utilitat i d'empoderament que li pot donar a les persones fer una tasca dins de qualsevol àmbit. Sí?